El matí de Catalunya Ràdio. Jo hi he escrit una història que té dos moments, el primer acte del 1992, segon acte 2004, i tres nois i tres noies que tenen cada parella una relació molt particular i cada una molt diferent. I al fil d'aquesta història han anat entrant les cançons que demanava la història. Mai hem fet fer una giragonsa estranya a la història per dir és que no ens podem oblidar d'aquesta cançó. Vam fer com una preestrena l'11 de setembre, que va ser com molt emocionant, no? Coincidia que era la Diada, coincidia per casualitat que el SOP estaven fent el seu concert al Palau i sí. Nosaltres estàvem allà com posant una mica a prova el que havíem estat treballant en aquests dos mesos. I des de llavors hem estat fent dues setmanes de prèvies i va ser fa dos dies que vam fer l'estrena oficial. Jo t'he de confessar, que i els hi vaig dir a tots els companys de la companyia, que per mi l'estrena és el primer dia que l'espectacle es veu en públic. Per tant, per mi, l'estrena, i per ells, era el dia 11. Després, al cap de 15 dies, l'estrena oficial et fa coseta, perquè doncs, van venir aquí doncs, molts dels components de les bandes aquestes mítiques. Teníem a davant doncs, un Pep Sala, o tenia al davant un Pemi de l'Axembusto, o tenia els gossos. Doncs, impressiona quan tu estàs interpretant les seves cançons, i també hi havia autoritats, tot i que no moltes, però les justes, i hi havia amics, i tot i això va ser una estrena realment molt càlida. I més, quan hi ha una resposta i un regal per tots els oients, perquè la Mariona, a més a més, està disposada a cantar-nos una miqueta de l'espectacle. Eh? També t'hem de dir que havia de venir amb en Roger Berruezo, que és l'altre protagonista masculí. No, el Roger, que es cuidi. I que està picat, una mica picadet de la veu aquest matí, i que han dit, queda't a casa i no parlis i no passi res. Què ens cantaràs, Mariona? Doncs mira, cantaré un trosset d'una cançó que fem al segon acte, que és un moment de retrobament d'una de les parelles, del Roger i jo, i bueno, és un moment que per nosaltres és molt, molt especial. I a veure què us sembla. M'has demanat què he fet de la meva vida. Imagina't tot el que he perseguit. Vaig buidar, però avui estic aquí. Només ho faig per tu. Ara que et tinc aquí al meu davant, només ho faig per tu. Ara que et tinc aquí al meu costat, només ho faig per tu. Que m'escolti callat en silenci, només ho faig per tu. Sensacional, aquesta hora del matí, Bozzo? Jo quasi que no volia ja ni reprendre, dir, bueno, que segueixi la Mariona, Si algú vol més, ha d'anar al Teatre Victòria. Fins Nadal, només, Bozzo? Bé, passarem les festes de Nadal, les passarem, i aleshores, depèn de l'empenta que dongui la gent, doncs ens anirem quedant. Jo et dic que t'hauràs de quedar més. Mira el que et dic. Home, jo encantat, i tots encantats. El que sí que podem assegurar és que no farem gira amb aquest espectacle, perquè l'escenografia és molt gran, és molt espectacular. És un gran giratori de 11,30 de diàmetre. O sigui, si no, amb això no podem anar de gira, no? No, és un giratori enorme, i després hi han tres roques de, crec que són 500 quilos cada una. Convidem i demanem i supliquem als espectadors que facin l'esforç, o que s'organitzin amb autocars, o que vinguin amb grups i amb colla, i perquè sabem que aquest espectacle interessa molt, molt a la gent de fora de Barcelona. Sí. Ens veiem diumenge, Bozzo. Molt bé, Manel, allà estarem. Un petó. Gràcies. Adéu. I felicitats. Gràcies. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí, tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12.
Benvinguts a casa vostra.